ulls. I Nicole no. Ah, pues sí, ai sí. Però Paola té un nas, I Nicole no. Ah, pues sí, també. Ah, pues. I Paola té una boca. A veure, és així? I la té plena de dents. Però Nicole no. Ah, pues sí, també. Ah, aleshores no som tan diferents, no? Som diferents o no som diferents? Els noms! Claro. És veritat, els noms són diferents. Bueno, i també és diferent que Paola, mira, Paola és rubieta i porta un llacet rosa. Y Nicole no, Nicole es morena. La biblioteca de la Ollería se llenó de niños el sábado por la mañana para disfrutar de un cuentacuentos. No va a chapar, perquè va tindre molt de cuidado. I quan tu fas les coses en amor i en carinyo, aleshores sempre t'hi sent bé. I ell no va xapar a cap formiga. Però clar, dins del formiguer estava tot ple d'habitacions de formiga. I quina seria la de la seva formiga? Però mira, hi havia una estoreta davant de la porta que deia, seguís-me. Ai, viu la meva formiga! I ahí se va clavar l'elefant per baix de la porta de l'habitació de la formiga. Primer la trompa i després tot el cos. Y cuando va a entrar... Almudena Francés fue la encargada de entretener a estos pequeños con sus historias. Ay, Aitana, la fosfor. Murciégalo. Doncs no l'heu encertat, perquè això és una rata nada. Historias que trataban de todas partes del mundo y con las que Almudena quería tratar el tema de la diversidad. Avui hem vingut a l'Olleria a fer un taller de contes, anem a fer una narració de diferents contes que tracten el tema de les diversitats, de les diferents diversitats que tenim les persones, perquè entenem que totes les persones som diferents i som diverses, i amb les diversitats de cadascú aconseguim un món acolorit i un món més divertit. A través dels contes podem entendre el nostre món i entendre'ns a nosaltres mateixa. Els contes no serveixen per a canviar el món, però sí per a canviar a les persones. I un poc la intenció que tenim avui és contar contes i que cadascú ens puguem veure reflectits en aquests contes i puguem adonar-nos d'això, de que som diversos. Una mañana en la que los pequeños se acercaron un poco más al mundo de la lectura, rodeados de libros y con mágicas historias que les hicieron viajar y vivir muchas aventuras sin salir de la biblioteca de la Ollería.